Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere i aquestes són les notícies d'Higiene Televisió. Som a ple mes d'agost i els noticiaris de la competència ens informen com cada any que arriben les meduses i, oh notícia, a l'estiu fa calor. Amb l'agost arriba la sequera informativa. Aquest, evidentment, no és el cas d'Higiene Televisió, que perquè no ens passi res per alt, no he donat vacances a cap dels corresponsals escampats per tot el territori, per estar informats de tot i a tota hora, via satèl·lit. Sí, via satèl·lit. Malgrat la crisi, aquí tirem la casa per la finestra. Connectem amb Sant Elies per veure si plourà a aquestes festes i verbenes. Endavant, Sant Elies. Sant Elies? Hola! Ei! Som en directe! Hola, Sant Elies! Tenim problemes tècnics, connectem ara amb Sant Antoni, que estan preparant la seva festa major. Com van els preparatius de la festa, Sant Antoni? Ei! Toni? Soc Sant Pere! Hola! Tranquils, que sé qui segur que no fa festa, perquè el dia 11 celebra el seu aplec. Com va la venda de tiquets, Santa Susanna? Susi? No passa res, tinc el seu telèfon mòbil directe i si tenim problemes amb el satèl·lit, podem parlar via telèfon. Cap problema. Truqueu-la, sisplau. Ara s'hi posa. Santa Susanna? No et sento. Hola? Ei, sóc Sant Pere. El de les notícies. Bé, notícia d'última hora. Fa calor i han tornat les meduses. De moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higieniherrero.cat. Us mantindrem informats.